Pels professionals de l'àmbit penitenciari i de justícia juvenil és un personal essencial que ha gestionat i gestiona la pandèmia a primera línia. Evidentment és un personal que no s'ha pogut quedar a casa, que treballa a més en un entorn tancat. Per tant, és molt important prioritzar aquest col·lectiu. Que té diferents a la Pfizer és la freqüència d'administració. Aquesta setmana es vacunaran a 4.294 persones, que això representa un 70% de la plantilla de l'àmbit penitenciari i de justícia juvenil. Ens queda la franja dels 55 als 65 anys, que ara de moment no tenim una solució, però que creiem que en 2-3 setmanes la tindrem, ja sigui un altre tipus de vacuna o perquè al final hi haurà els estudis suficients perquè aquesta d'AstraZeneca, com passa en altres països, es pugui posar fins als 65 anys. Va, passa per aquí.